Es tracta d'Avancem, Més, Esquerra Republicana, ANC, Òmnium, Solidaritat, Fundació Les Voltes i també, lògicament, un agraïment molt especial a l'Ajuntament de Girona i a la seva alcaldessa. Fundem, des del 4 d'abril d'enguany, ja està registrada al Protectorat de la Generalitat de Catalunya. A través d'ella volem impulsar un espai d'acció i de pensament que vagi molt més enllà del nostre partit. Les actuacions que volem dur a terme es concentren bàsicament en 3 àmbits. L'Institut Demòcrata, responsable de dissenyar i projectar socialment les activitats de caire institucional. L'Espai dels Projectes Demòcrata, que té com a finalitat la projecció a la Societat de Demòcrates de Catalunya i de Fundem, oferint solucions a projectes de la ciutadania en àmbits locals, a través de l'expertesa i la dedicació no retribuïda dels voluntaris demòcrates. El Centre de Recerca Demòcrata, que és l'encarregat d'impulsar el debat i enriquir l'ideari de Demòcrates de Catalunya, en el qual volem que participin experts de totes les disciplines. Com podreu comprovar, no és una fundació per obtenir finançament pel partit. És una eina de projecció del nostre model que volem compartir amb tota la societat. Un partit del segle XXI que renuncia als crèdits bancaris, que fa primàries obertes a la ciutadania i que pren les decisions més estratègiques consultant a tots els seus voluntaris a través de la votació electrònica. És en aquesta línia de debat i de desenvolupament ideològic on s'emmarca el campus demòcrata. Després del primer, que va tenir lloc, com recordareu, a les Franqueses del Vallès, ara fa tot just un any, avui iniciem el segon, on volem analitzar des de diferents mirades i sensibilitats el dia després de la victòria del sí. Manquen 78 dies pel referèndum. Demòcrates de Catalunya estem tan convençuts de la victòria del sí a la independència que volem parlar de com gestionem aquesta victòria. I per això hem convidat experts en política internacional a participar en l'espai de debat Què ens trobarem l'endemà, on analitzarem les experiències d'independència en el món occidental i com van afrontar la seva autodeterminació l'endemà de la seva proclamació. Després d'una petita pausa, comptarem també amb la presència de representants de diferents formacions polítiques per parlar de com veuen el dia després, el minut 1 de la victòria del sí. Posteriorment, i un cop dinat, claurem el campus amb 2 interessants tallers conduïts per 2 voluntaris demòcrates. Aquests darrers dies haureu sentit un seguit de bestieses molt grans, com que els independentistes som una minoria a Catalunya, una minoria, això sí, que té majoria absoluta al Parlament, o que la futura llei del referèndum no s'adapta a la Constitució, oblidant completament que els tractats internacionals també formen part de l'ordenament jurídic del país que els assigna. I no senyors del PP, del PSOE, de Ciutadans i d'altres negacionistes. No hi ha marxa enrere. El govern, els seus alts càrrecs, aquí n'hi ha uns quants, el Carles, l'Arcadi, l'Enric, jo mateixa, els diputats, que també en tenim, Antoni, la Titon, el Carles, i una gran part de la ciutadania, ho farem tot per aconseguir la llibertat d'aquest país, des del civisme i el respecte que ens ha caracteritzat sempre. Convidem el president del govern espanyol, el senyor Mariano Rajoy, a seguir el nostre campus pel Periscope, si és que és capaç d'entendre el nostre idioma. Pensem que aquesta és la millor resposta a les seves declaracions. Així podrà comprovar com anem per feina. Nosaltres ja hem desconnectat. No volem continuar amb el debat estèril de si es pot fer o no el referèndum. Nosaltres ja parlem, obertament i sense embuts, de què caldrà fer immediatament després d'assolir la victòria. Esperem que els continguts d'aquest segon campus us agradin i us convidem a participar-hi molt activament. I ara ja passo la paraula a en Jordi Altesa, que serà el moderador del primer debat. Moltes gràcies i bon dia. Què tal? Bon dia. Benvinguts a aquesta primera xerrada en què ens trobarem l'endemà, que lliga molt amb el que ens estaven explicant ara.
Jo xerraré poc perquè hi ha tant talent que com menys xerri jo, millor serà per aquesta trobada. Hi haurà 3 parts. Primer coneixerem casos internacionals de processos d'independència, després parlarem del 2 d'octubre, hem parlat molt de l'1, parlarem del 2, que també està bé parlar-ne, i després, en base a tot el que hagueu anat dient, tindrem preguntes o coses que entre vosaltres mateixes vulgueu anar aclarint. Dir-vos també que començarà l'Anna Stànic, que la tinc aquí al costat, serà l'única que parlarà en anglès, però com que hem de ser internacionals i el procés ha d'internacionalitzar, fem-ho també pels idiomes, no? I comencem per l'anglès. Ella és advocada i lectora de la Universitat de Dundee, al Regne Unit, assessora legal resident a Londres, i ella ens parla d'un cas en concret, que és el d'Eslovènia. Anna. Bon dia a tots. Disculpa que no parlo molt bé català. So I'm going to speak in English. And I've been asked to speak about the case of Slovenia, and in particular what happened the day after we declared independence. But I thought maybe because of where Catalonia finds itself today, I would briefly touch upon what happened around the time of the referendum and then what happened the day afterwards. So Slovenia, as you probably know, Slovenia, the Yugoslav constitution actually enshrined the right to self-determination and the right to secession in the constitution, but that was considered not to be sufficient to actually give us the right to self-determination and secession. We then adopted an amendment to our constitution in July of 1990, where we enshrined the right within our constitution. And interestingly, that amendment was not seen as anti-constitutional by the Yugoslav Constitutional Court. Things moved very quickly. We had the Slovenian parliament actually adopt the Plebiscite Act only 1 month before we held the referendum. So in November 1990, we had the referendum act, the Plebiscite Act adopted. And then on the 23rd of December of 1990, we had the plebiscite. 3 days before the referendum was held, there was an attempt in the Constitutional Court to stop the referendum from taking place. The government sought an injunction, which is a preliminary measure to stop the referendum. Because in our Constitutional Court at the time, we had judges from the different republics, including from Slovenia, the Slovenian 2 judges were able to convince the rest of the members of the Constitutional Court that the referendum should be allowed to go ahead on the basis that it's a political act with no legal consequence, and therefore there was no basis to grant an extraordinary measure. So the plebiscite went ahead on the 23rd of December 1990. On that day, 95% of the people who took part in the referendum and 88% of the total electoral population voted in favor of independence. So it's very high numbers. And those numbers in hindsight look obvious, but at the time of the referendum, and especially in the weeks and months before the referendum, there was no certainty even that the numbers would be 50%. My father was at the time involved and responsible for organizing the referendum, and he certainly was more confident than the rest of the government that the referendum would succeed, but the political elite was very much divided as to whether the referendum should go ahead or not. Just before we had the referendum, we had obviously visits of leading international leaders, including people like James Baker, who was the head of the US State Department, Henry Kissinger. A lot of these people are still very well known today. And I quote from a statement that actually the Slovenian foreign minister at the time said that James Baker told him. He said, "No unilateral steps will be tolerated. You should engage in negotiations and seek compromise." After the successful referendum, of course the international community was not supportive,
but was at least respectful of the outcome. We then proceeded to have a 6-month transition period. And in that transition period, we adopted a lot of the key laws, many of which you are discussing in Catalonia, law on the state budget, law on the nationality, and so on. Maybe just to take a step back, because actually I think it's quite important that as part of the Plebiscite Act, one of the things that the Slovene Parliament did was actually to adopt a declaration on respecting the fundamental conventions of the Council of Europe, and basically saying that the key international conventions on human rights would be respected by the new Slovene state in a sort of underlying of the recognition in particular of minority rights, which would become minorities in Slovenia if it became independent. Slovenia then proclaimed independence on the 25th of June 1991, so about 6 months after the referendum. And the exact date, and again this is a very interesting thing that I only learned 2 days ago, the exact date of the independence was dependent on the delivery of armaments. So the government in secret had actually gotten arms to ensure that it was armed, because previously, about 6 months before, the Yugoslav army disarmed the Slovene National Territorial Defense. So after the independence, after the proclamation of independence on the 25th of June, we had a 10-day war, which had very few casualties, and the Slovene state was absolutely prepared. It was so prepared that my mother turned the TV on the very day of the attack, which was the day after the independence was declared, and there were instructions as what she should do and where she should go. After the 10-day war, the European Troika came to us, and it negotiated or tried to negotiate a settlement with the rest of Yugoslavia. As part of that settlement, we agreed to a moratorium of 3 months, and in that period, negotiations took place to try to keep Yugoslavia together. On the 8th of October, therefore, and so we celebrate many dates of independence, because we celebrate the 23rd of December of 1990, we celebrate the 25th of June of 1991, and the 8th of October of 1991. So 8th of October was the day that the moratorium was lifted, and it was on that day that Slovenia started functioning as a state. Now, the important thing here to understand in terms of international law is that a state is a question of fact and not law. It means that a state, once it effectively has control over its borders, has its own institution, and acts in independent manner in its foreign policy, it is considered a state in international law. Of course, the next step, and the important step for Slovenia, was recognition. Of course, that recognition is not the precondition of being a state, but it is very important in terms of relations with others. So the first states to recognize this were actually states that recognized us even during the moratorium. So Lithuania, Georgia, and Latvia recognized us already in July and August of 91. But it wasn't until December of 1991, so almost a year after our referendum, that the European Union states, or the European communities that it was then, recognized us. And the official date of recognition by the European community states came on the 15th of January 1992. And just another emphasis, after our referendum and just before our declaration of independence on the 25th of June 1991, the members or representatives of the European community came to Slovenia and told us they would never recognize us. Okay, and this was 2 days before our declaration of independence. Other states followed, and interestingly, Russia as a state, of course, as you know, Russia had also disintegrated by this time, recognized us before the United States. The United States was not at all supportive of Slovenia's independence. Therefore, they only recognized us on the 7th of April, 92.
We only became a member of the UN in May '92, so almost a year after we declared independence. And we became a member of the IMF and the World Bank only in December '92. Obviously, it's very important to become members of these institutions because you get ability to raise funds and manage your deficit through that process. So I don't know how much time I've got, but I think I'm probably out of time. So I will stop there and simply say that obviously recognition is key for a future state to function. But as I say, a state, including Slovenia, functioned for almost a year and a half without being recognized, without being a member of the United Nations. And it is precisely in that period, that is the most crucial period of convincing other states that you are a state. That is it's almost like when you start walking. Until you start walking, you're not walking. So that is a process of growth that needs to happen. And recognition is certainly not instantaneous in any of the examples of recent history of independence. And I will end perhaps simply on another point, and that is a reference maybe to the Kosovo judgment of the International Court of Justice in the Kosovo case, in which the court discussed the right to self-determination and the right and the obligation of territorial integrity and how the two concepts fit together in international law. And the court said two very important things. One, that international law does not prohibit secession. And two, and therefore does not prohibit or has anything to say on proclamations of independence. And secondly, that the concept of territorial integrity and the concept of self-determination are not in conflict, in the sense that the concept of territorial integrity is one that operates between two states. So one state must not interfere in the territorial integrity of another. But that doesn't have anything to say about what happens if a new state wants to be formed from another state. And I will end there. And I look forward to questions. Thank you. He fet un resum, perquè no sé què tal anem d'anglès a la sala, de coses destacades que s'han dit, que potser val la pena que quedin clares. 3 dies abans de la votació hi va haver una petició al Tribunal Constitucional d'aturar en part, d'aturar el referèndum, i 2 jutges que eren d'Eslovènia van convèncer la resta de que ho farien. Això d'aquí, si de cas, en el cas català, em sembla que ens en podem oblidar que passarà, no sé per què m'ho temo, però després, bàsicament perquè van dir que era un acte polític que no es podia aturar judicialment, no? I que en el seu moment hi havia dubtes sobre l'èxit en el referèndum del sí, però que va guanyar amplament, un 88%, més o menys. 95% dels vots que sí, un 88% del cens que va votar. De tot l'electorat, val. I bé, que també els hi van dir que Kissinger, que no es votava en fets unilaterals, que no donarien suport, que els van dir 2 dies abans de la independència que no se'ls reconeixeria i que van estar un any sense estar reconeguts, i ha parlat ella de que és un any per convèncer que ets un estat, no? Que va ser el primer any decisiu, que això començarà a casa nostra el 2 d'octubre, que ara en parlarem amb 3 convidades, però abans 3 casos més, 2 ben bé d'independència, un altre d'unificació, Estònia, Letònia i Alemanya, en aquest cas, que ens en parlarà la Cristina Schreiber. Ho he dit bé, Cristina? Perfecte. És traductora i economista, llicenciada en Economia i Sociologia per la Universitat de Colònia, és periodista, treballant per mitjans alemanys i catalans, autora de 2 llibres, i des del 2013 és assessora en comunicació i traducció a través de la plataforma comunica.cat, que com us dic, ella ens parla d'aquests 3 casos. Com vulguis, Cristina. Em sembla que no. Ara? Ara sí. Bueno, en primer lloc, bon dia, moltes gràcies per la invitació. He avançat una mica més en la llengua catalana, però segurament també faré errors, per tant, disculpeu per endavant.
I també volia dir que tinc només 10 minuts, això no farà cap justícia a tots aquests casos, per tant, disculpeu també en el sentit que serà una cosa molt genèrica i és a més una exclusió per tocar diferents casos i després ja abans de preguntes doncs ja ens aproparem una mica més. D'entrada, crec que s'ha de dir que cada cas d'independència i també la reunificació són casos únics, són particulars. Cada independència és particular, té les seves circumstàncies, té les seves rerefons, té la seva situació geopolítica, té la seva època i per tant, en el fons és difícil comparar-los i per tant, doncs, hi ha una cosa que sí que penso que és la que jo veig més, que té més en comú entre els casos bàltics, pot ser entre Catalunya i entre l'Alemanya Oriental, que jo soc de Dresden, que és de l'Alemanya Oriental, jo vaig viure i veure la caiguda del mur, i és la mobilització pacífica civil. En el cas d'Alemanya Oriental doncs eren les manifestacions dels dijuns, que eren manifestacions que començaven en el 1989 i consistien en manifestar-se al centre de la ciutat en silenci, pacíficament i en silenci absolut, perquè era l'única forma que es pensava que es podria arriscar d'una oposició a un exèrcit, en aquest cas rus. En el cas dels països bàltics era la revolució cantant, Singing Revolution, que es van manifestant cantant cancions de la seva història, en la seva llengua, i d'aquesta manera doncs, crear com una unitat, un sentiment d'unitat i també d'una manera doncs, molt pacífica. I en aquest cas aquí a Catalunya, doncs, el 11 de setembre, les grans manifestacions, aquestes mobilitzacions pacífiques, fins i tot alegres, doncs, demostren aquesta capacitat civil de tenir força com a poble sense cap violència i res d'això. I jo crec que aquí tenim una cosa en comú. Ara, el cas de Letònia, per exemple, és molt diferent. Ells ja van tenir una Constitució, ja van estar independents després de la Primera Guerra Mundial, i va ser després amb les diferents ocupacions doncs, que van perdre la seva independència i després amb la decaiguda del bloc soviètic doncs, van recuperar el seu estat i el 2004 ja van ser membre de la Unió Europea, van assolir la seva independència en el 1991 i després doncs, ja ara són membres de la Unió Europea. Quan es mesura, per exemple, a nivell d'educació, a nivell de renda per càpita i a nivell de duració de vida, doncs els països bàltics en general, Letònia i Estònia en particular, tenen un índex molt alt, gairebé tan alt com Alemanya, per exemple. En aquest sentit, es demostra que països que han començat amb molt menys que té Catalunya, gairebé amb zero, doncs han anat molt bé. I per tant, doncs, aquests arguments de petits països no és cap contraargument. Sí que també hi ha hagut reptes que han costat resoldre. Jo vull destacar un que crec que és important i és justament el tema de les minories. En el cas de Letònia, fins ara encara hi ha un problema amb la integració de la minoria russa. Aquest va ser un tema que justament m'han comentat periodistes de Letònia que han dit que han fet una molt forta política d'integració, però ha costat moltíssim i avui en dia que tenen doncs, aquesta confrontació, diguem-ne, una manera amb Rússia, doncs encara hi ha una part de la població que realment consumeix només comunicació mitjans en rus, que no parla massa letó, i per tant doncs, hi ha una certa preocupació que si un dia passés una cosa, doncs que hi hauria encara una part de la població que no se sent letó i que no defensaria el país. Per tant, aquest ha estat
un repte que encara queda per resoldre i que diuen ells mateixos que Catalunya és un molt bon exemple perquè té una política d'integració a través d'una llengua que ha donat èxit. I aquest exemple ara ho estan adaptant i estan fent, però en els primers anys, després de la independència, no es va fer i s'ha perdut temps i encara tenen aquest problema latent. Parlem d'Alemanya, ara passem a la RDA. La caiguda del mur. Jo també vull parlar només un moment de la caiguda del mur perquè jo penso que és un esdeveniment que sobretot aquí també s'ha utilitzat molt. Quan es va fer el 9 de novembre del 2014 doncs, també es va fer en relació amb la idea de que en aquell moment, en el 1989, doncs es va caure el mur el 9 de novembre. Però aquí també hem de tenir en compte que la situació òbviament era totalment diferent. La RDA estava acabada com a estat, tenia una terrible situació econòmica. Jo me'n recordo perfectament que arribava un moment que quan anaves pel carrer estava fosc a la nit, perquè havien venut totes les faroles, perquè eren de ferro, i com ja no teníem ni ferro i necessitàvem de vises, es venien a l'exterior. Estava fosc. Jo tenia una bicicleta i no la podia utilitzar a Dresden perquè per baixar el carrer hi havia tants forats que t'opegaves, no podies anar amb bicicleta. I després també una cosa que és molt particular de la RDA, però hi ha fins i tot xistes, bromes, i és que a nosaltres no ens arribaven certs aliments, i un dels aliments que no ens arribaven eren les fruites del país o de la temporada. I jo me recordo que quan hi havia, per exemple, plàtans, venia la mare i deia, bueno, nens, agafeu les bosses, anem de buscar plàtans. I havies de fer cua i hi havia una quantitat per cada persona. Jo mai a la vida he rebut plàtans, perquè sempre quan em tocava s'havien acabat. I al final, com us podeu imaginar, que hi havia una massiva fugida, ja hi havia la perestroika, per tant també la situació a l'exterior ja era diferent i la gent ja estava, l'estat estava acabada. I és quan començaven les manifestacions aquestes en silenci i això d'alguna manera ha agafat els polítics per sorpresa perquè s'han vist que hi havia una mobilització que ja no era de parar i com no utilitzaven armes, com no hi havia violència, ells tampoc ja no podien utilitzar-la. I també tenien, òbviament, un Gorbachev darrere que hi havia ja un diferent tarannà. Va caure el mur, va haver una eufòria, era molt clar que l'Alemanya Oriental volia reunificar amb la BRD, amb la República Federal Alemanya, i es van fer eleccions. I en aquestes eleccions també en conjunt entre el que era en aquell moment la CDU, el partit de Helmut Kohl, i la SPD, els socialistes, doncs en total vam arribar a més d'un 70% que estava a favor de la reunificació. La reunificació es va produir durant un procés d'un any que es va acordar entre els dos estats al mateix nivell, la unificació de la moneda, que era la Deutschmark, la unificació social i econòmica. Aquí també s'ha de dir que, òbviament, a nivell geopolític, les quatre forces que era Rússia, Estats Units, França i Gran Bretanya es van asseure amb els dos ministres exteriors de les dues Alemanyes i es va fer un acord en el qual, per exemple, Alemanya respectava totes les fronteres, que no faria mai guerres d'atac i que també acceptava la restricció del seu armament i dels seus soldats. I en canvi, per exemple, els soldats russos sortien del territori. Això jo també m'acordo perfectament com l'ocupació que teníem i que físicament també me'n recordo que realment sortien del país i per primera vegada realment el nostre territori era nostre de gestionar. Un punt interessant és a dir que la RDA es va unir a la República Federal Alemana. És a dir, quan parlem de la reunificació, realment era una entrada d'un estat en un altre, agafant-se al dret, diguem-ne, de la República Federal Alemana. No es va crear
un nou estat de zero. Per tant, també va ser un procés, diguem-ne, més fàcil, més senzill. Ara, quines han estat les bandes, potser una mica més, o les leccions que hem après? ¿Cuánto ha costat en diners la reunificació alemanya? 1,4 bilions d'euros entre el 1991 i el 2009. Aquests diners van anar a l'atur i a les pensions. El que no s'ha fet és una reconstrucció suficient en els països nou, en els ländes nou. I això ha portat que encara avui hi ha una diferència en els sous, hi ha una desigualtat financera i social entre els països, els ländes nou i els ländes antics. Perquè en aquell moment el que es va fer, ja estava gairebé destruït, però es va desmuntar tot. Tota la indústria, tot el que existia, el que encara més o menys estava funcional, es va eliminar i es va començar de zero. I això va costar molts diners. També hi havia una cosa a nivell social que va crear una mica de problemàtica, i és que totes les posicions, no tots, però en general la percepció, és que les posicions de lideratge a Alemanya Oriental es van ocupar amb persones de l'Alemanya de l'Oest, perquè es considerava que ells tenien el model de societat i el coneixement que encara faltava en l'altra part. I això que ha fet que la gent jove qualificada de l'Alemanya Oriental es van marxar cap a l'Alemanya de l'Oest. I per tant, els nous ländes no es van recuperar, com haurien de poder-se recuperat. Sí, queda poc, vale, vaig ràpid. Bueno, i després hi ha un altre tema que també jo crec que a Catalunya s'està començant a treballar molt i que a Alemanya, per exemple, no s'ha treballat, i és no la memòria històrica de la Guerra Mundial, sinó la memòria històrica de la Stasi. Només es va parlar d'això i es va condemnar i es va fer que els funcionaris i els jutges i els policies que eren de la Stasi de l'Alemanya Oriental no poden seguir treballant en el sector públic. Però mai es va mirar qui a l'Alemanya de l'Oest va estar al servei de l'Alemanya, de la política soviètica de l'Alemanya Oriental. Això mai s'ha fet i ara, 26 anys després, s'està reclamant això perquè es diu que és una lecció que ha quedat pendent. Ja estic gairebé, faig només un zoom molt ràpid. Per tant, en conjunt, com a conclusió entre Letònia, Estònia i la reunificació alemanya, veig 4 punts que crec que podrien ser interessants per el dia després en Catalunya. La primera, take the best. Agafa el millor d'allà que ja es té d'Espanya. És el que van fer els països bàltics. Els països bàltics van agafar el millor que ja tenien de Rússia i el millor d'Europa, i per tant van fer una política de sinergia of best examples and practices. Això és molt important. La segona, és molt important la competitivitat. El dia 1, Espanya és un competidor, és el millor aliat a nivell històric, a nivell social, però és un competidor. I això, per exemple, a Alemanya avui és molt important. Tots els ländes són molt competitius. Som federats, sí, però som competidors. I això fa que l'educació és molt bona, fa que moltes coses són d'alt nivell perquè estem en constant competició les ländes entre uns entre altres. Doncs això és molt important. Una altra qüestió és la memòria històrica. Cal anar treballant-lo, és molt important que aquestes ferides, sigui el que sigui, es resolgui i que en la societat tot tenen la mateixa base per sortir. I últim, jo crec que és el més important, hem sentit els números que han votat a favor de la independència en Eslovènia. He explicat que més del 70% han votat a favor de la reunificació. A Letònia també els números eren damunt d'un 80%. Aquí no serà el cas. I hem vist que també el tema de la integració social després és complicat. Es tria molts anys. És possible, però es tria molt de temps. Per tant, és molt important la integració d'aquella gent que votaran que no o que no votaran, perquè ells també es necessiten per construir un país millor.
I són aquesta gent que, a banda del reconeixement internacional, s'han de treballar perquè realment Catalunya, com a país, pot ser un gran país. Bueno, i bàsicament ja estic. Només un últim apunt, ja perquè sóc especialista en comunicació i és sempre una cosa que pateixo molt pel procés, que simplement volia dir que també la comunicació avui en dia és extremament important. Estem en l'era de les fake news, estem en l'era de l'internet, és molt difícil sortir encara així d'una bombolla comunicativa entrar en una altra, i això va en aquesta direcció que dic la integració de que hi ha gent que votarà que no o que no anirà a votar. La comunicació el 2 d'octubre serà essencial, perquè si ara pensen que estem en una guerra comunicativa és que encara no ha començat, i això és molt important tenir-ho present. Bueno, doncs, molta sort i moltes gràcies. Gràcies, Cristina. Això és el que tenia a veure en els casos internacionals, que era la primera part que us comentava que tindríem. Ara entrem ja en el 2 d'octubre. Si és que hi ha 1 d'octubre, que donem per sentat que hi haurà 1 d'octubre. És la premissa que partim a partir d'aquí. Què passarà el 2 d'octubre? Tenim 3 ponents que ens explicaran diferents vessants, diferents punts de vista al respecte, i comença la Montse Davant. Ella és doctora en Biologia Molecular, llicenciada en Biologia per la UB, en Biologia Molecular per la UPC, màster en Comunicació Científica, màster en Diplomàcia i Acció Exterior, tots dos per la Pompeu Fabra, i el 2011 es va incorporar a la Secretaria d'Universitats i Recerca del Departament d'Economia de la Generalitat de Catalunya, cap de Relacions Internacionals ara de la Secretaria d'Universitats i Recerca. Es troba també l'Acció Internacional de l'ANC, coordinant accions de lobby internacional, algunes d'elles al Parlament Europeu aquest mes de gener i un altre al Parlament Britànic aquest mes d'abril. I hem trobat un forat a l'agenda, entre tants viatges, no?, per estar aquí, per explicar-nos, per obrir aquest punt en concret. 2 d'octubre. Montse. Se'm sent? La sentim? Sí? Doncs abans de res, moltes gràcies als organitzadors d'aquest campus per convidar-nos. Després d'expertes en casos concrets que ja han passat pel que passarem nosaltres, crec que val la pena també recordar que no n'hi ha 2 de casos iguals. És a dir, cada cas és diferent i en el nostre cas tenim temes a favor i temes en contra pel fet de la nostra localització geoestratègica, diríem, no? A favor que, òbviament, som una porta d'entrada a Europa per part del sud d'Europa, justament, i per tant això ens va a favor, ens va en contra, que tenim una posició dins de la península ibèrica d'altres estats, com és Portugal, que veu que l'equilibri es pot d'alguna manera desfer, i també d'alguns països propers a Europa que veuen que un estat fort, potent, com podria ser l'estat espanyol, podria ser l'estat espanyol, es pot veure debilitat per aquesta situació, cosa que nosaltres creiem que no és així. Òbviament que Catalunya sigui potent, perquè tindrà les mans lliures per ser potent, farà que l'estat espanyol també sigui potent i per tant que ho sigui tota aquesta part sud d'Europa. Per tant, aquí ens heu convidat, i després d'aquesta breu resum per prendre una mica les idees prèvies, ens heu convidat per parlar del dia després, però jo crec que val la pena dir que el dia després s'hi arribarà de la mateixa manera que s'ha començat, que és amb la gent al carrer. És a dir, som on som perquè això la gent ho porta demanant des de fa ja anys, aquestes mobilitzacions que ens referíem abans, i per tant el que passarà serà que justament hi haurà una mobilització pacífica que ens portarà al que farem el dia 1 d'octubre, que és votar en un referèndum legal, vinculant i amb totes les garanties com ens han mostrat darrerament. I això cal agrair molt també que les institucions s'ho han pres, diríem, com a prioritat, i ho demostra justament també la solidesa de les institucions que ens hi estan portant. Per tant, segons diu aquesta llei que ens van presentar el 4 de juliol, si el recompte de vots vàlidament emesos dona com a resultat que n'hi ha més d'afirmatius que de negatius, doncs implica la independència de Catalunya, i aquest efecte el Parlament de Catalunya, dins dels 2 dies següents de la proclamació dels resultats, celebrarà una sessió ordinària per efectuar la declaració formal de la independència de Catalunya. És a dir, Catalunya ha deixat clar que votarà, i ho ha fet de manera pacífica, democràtica i racional. D'alguna manera és molt racional tot el que ens porta cap aquí. Hi ha un punt emocional, però el punt racional és potent. Volem una millor regulació, una millor governança pel nostre país.
volem tenir un estat favorable. Som una nació que vol el seu estat favorable, que ara no en tenim, òbviament. Per tant, deixem clar que votarem i ho farem sense demanar permís, que és el que també portem temps dient, no? I sense retrocedir en aquest dret. Dret que, d'altra banda, i des de la sentència del Tribunal Internacional va dir, en el cas de Kosovo, que és un dret que no està, diríem, evitat o previngut en cap aspecte del dret internacional, per tant, s'exercirà, i és aquí on ens trobem, que l'estat de dret es basarà en la democràcia i, per tant, tirarem endavant. No es basarà en la sagrada unitat territorial, que és el que està passant en el cas d'Espanya. I crec que val la pena referir-se a això, perquè també el que passi el dia 2 dependrà molt del que ha anat passant darrerament en el que és la relació de l'estat espanyol, fins i tot amb la resta dels seus socis a nivell de la Unió Europea. Recordem una pregunta parlamentària al Parlament Europeu que es va fer el 2014 i que el representant espanyol, una resposta de Juncker, el representant espanyol la va adulterar, la va modificar. Això és inaudit. I el que creiem que caldrà en aquests dies i hores posteriors al dia 1 d'octubre és que Europa deixi de fer el que ha estat fent fins ara d'alguna manera, que és acceptar aquesta manipulació de l'estat espanyol en tots aquests aspectes, tant a nivell de comunicació, d'informació, de veto, de la participació de les autoritats i de les institucions catalanes en la normalitat de la Comissió Europea i de les institucions europees. Quan Europa deixi de tenir aquesta connivència amb aquesta manipulació, doncs realment podrà succeir el que és obvi que ha de succeir, que és un procés efectuat amb les màximes garanties ha de tenir el seu resultat, òbviament, en el procés posterior, que serà la declaració de la independència de Catalunya i els passos posteriors, que els passos posteriors bàsicament hauran d'anar en la línia, com dèiem per aquí, de recuperar, d'obtenir el propi control del territori, el propi control de les estructures, de la seguretat de l'Estat, fins i tot d'aquest compte bancari que ens ha de servir per fer efectiu una de les obvietats que no es diuen i que s'han de dir també, que ens hem de mostrar, i crec que ho podem fer, com un estat creïble des del punt de vista, responsable des del punt de vista fiscal també, perquè òbviament els aspectes de credibilitat com a estat ens han de poder servir els dies posteriors, òbviament, i previs, perquè és una feina que s'està fent des de molts àmbits, treballar aquesta credibilitat perquè aquest reconeixement arribi com ha d'arribar. La Unió Europea actualment és una Unió Europea que necessita, creiem nosaltres, i ara ja parlo més com a membre de la Comissió Internacional de l'Assemblea, perquè és el nostre relat, necessita d'aquests valors que nosaltres podem aportar. És molt important deixar de dir que volem per començar a dir què aportem. I quan comencem a dir què estem aportant de valor, entenem que aquest reconeixement, aquesta legitimitat haurà de venir sola. I què haurà de fer l'estat espanyol? Doncs té ara unes setmanes, uns mesos per moure peça. L'estat espanyol hauria pogut fer fa molts anys un moviment que hauria estat molt intel·ligent per la seva part, però l'estat espanyol no és un actor internacional racional, és un actor irracional que preval per damunt de tots els aspectes, diríem, de competitivitat pròpies del país, aspectes purament de conquista i d'unitat territorial que de vegades li fan perdre aquest valor com a país que podria ser potent entre els estats membres de la Unió Europea. Hagués pogut fer el que va fer Canadà, que va intentar acomodar una mica la seva Constitució, que no contemplava la possibilitat de fer un referèndum al Quebec, i es va interpretar d'una manera generosa per permetre aquest referèndum. Això no ho ha fet i possiblement això el farà perdre a Catalunya com ja l'ha perdut fa temps i ho farà de facto. Aquesta peculiaritat nostra respecte a altres processos ve justament, com deia a l'inici, per la gent que ho ha mogut, perquè arrel d'aquesta irracionalitat de l'estat espanyol, arrel de la sentència de l'Estatut, arrel de tot el comportament d'aquesta capitalització que ha fet de l'Estat el Partit Popular, i acaben identificant molt el que és l'Estat amb el que són els seus principis, els principis d'aquest partit,
ens trobem que en aquestes 3 etapes teníem fins abans de la sentència teníem un 15%, un 19% de posicions favorables en la societat envers l'independentisme. Això seria el punt més identitari que s'ha anat mantenint i que, per exemple, en altres espais de l'estat espanyol, com és en el País Basc, no pugem d'aquesta quantitat perquè el tema de l'estatu quo el tenen molt ben resolt. En canvi, nosaltres l'estatu quo el tenim molt mal resolt. I a nivell durant la crisi es va evidenciar que aquesta necessitat de fer un pas, de saltar aquest gap, generava un salt també en les posicions favorables a l'independentisme, i llavors vam arribar cap al 30%. I aquesta revolució, diríem, d'idees que a la resta de l'estat espanyol va ser la revolució de la redistribució del poder que va venir cap a, diríem, creixement de l'esquerra. Aquí es va donar un reposicionament de tots els partits polítics amb l'eix independència, que a alguns els hi ha passat per damunt i als altres s'han sabut recol·locar molt bé. Doncs això és una peculiaritat catalana. I ens ha portat fins al següent punt on estem ara de suport a l'independentisme, que és aquest 50% al voltant, que és molt difícil i que només ho sabrem votant quan n'hi ha, doncs que ha vingut per la part de la dignitat com a país, que perd, diríem, l'atac als nostres drets fonamentals, l'atac a la nostra representativitat de les institucions. Doncs això és on ens ha portat ara. I per tant, tot això s'ho hagués pogut estalviar a l'estat espanyol si hagués actuat d'una manera més racional, que no ho ha fet. Altres casos, no som els únics, el que passa és que potser ho estem fent diferent. En els casos, per exemple, en el cas de les Illes Fèroe, estan redactant el text de la Constitució, que segurament a finals de juliol sembla ser que hi haurà una proposta, es votarà en referèndum l'abril de 2018 i tot i que l'estatu quo de les Illes Fèroe és millor que el que tenim nosaltres envers a l'estat central, realment hi ha un moviment que demana això, i Dinamarca, la seva actitud és d'absolut respecte. No els hi agrada, però és absolut respecte cap a la voluntat de la gent que hi viu. Per tant, tirarà endavant segurament la proposta que sorgeixi d'aquest referèndum. Recordar, doncs, per tant, que en el nostre cas és molt peculiar el paper de la societat civil, aquesta capacitat de les entitats sobiranistes de moure milions, 1,5, 2 milions de persones al carrer durant 5 anys per demanar que, diríem, les institucions ens acompanyin en aquest desig, en aquesta petició, i que ha obligat, com deia abans, a redistribuir el panorama polític. Crec que això no es dona enlloc del món i, per tant, no s'ha donat en aquesta, diríem, consistència i amb aquesta potència. Per tant, això ens porta aquest dia 2. Aquest dia 2 serà... Europa es trobarà... De moment, Europa ja està afrontant amb moltes més esquerdes aquesta manipulació que ve de l'estat espanyol. Ja hi ha cada vegada més preguntes, òbviament més suport, no evidenciat perquè el veto encara és potent, però el que ens trobarem és que el dia després Europa és pragmàtica. Ens ho ha mostrat el cas mateix de la negociació per la sortida del Regne Unit de la Unió Europea. Aquest pragmatisme portarà a dir que, i estem parlant ja de certeses, no tenim la bola de vidre, però hi ha una sèrie de certeses. Aquesta certesa d'haver fet bé les coses, d'haver exhaurit tots els mecanismes, d'haver demostrat, com estem fent tots nosaltres, estem fent tots partits i entitats, obrir la caixa de les misèries de l'estat espanyol perquè sigui evident quina és la mancança de democràcia d'un statu quo diferent. Europa, d'alguna manera, i parlem d'Europa d'una manera una mica com abstracta, però les institucions europees l'últim que voldrien és un problema addicional als seus problemes actuals ja de validesa democràtica que estan també observant-se en les diferents crisis que ha passat com a Unió Europea. Una cosa molt important que dèiem, aquesta credibilitat com a estat, aquesta capacitat de mobilitzar la gent, aquest desig del 80%. El dia 2 d'octubre el que es farà és, en relació al que hagi sortit de les eleccions, del referèndum, el resultat d'aquesta votació de la societat s'arribarà a un procés que és la independència, començar el reguitzell de decrets, com dèiem, ens quedarem al millor. Passa que bones pràctiques a l'estat espanyol no sé si en trobarem gaires, per tant ens quedem amb alguna bona pràctica, la resta les haurem de buscar en altres espais que ja en tenim de pròpies i òbviament llavors començar tota la recuperació de totes aquelles peces que fan d'una nació un estat.
i tenir capacitat d'actuar amb veu pròpia en les institucions internacionals. Una veu pròpia que també voldria afegir que ens faria tenir una actitud molt més oberta, molt més flexible enfront als grans reptes de la societat del futur. Estem parlant ara, aquests dies el conseller Romeva era a Nova York per tema de l'Agenda 2030. Si vosaltres mireu o si mirem els 17 objectius de l'Agenda 2030, nosaltres els haguéssim pogut signar perfectament, perquè alguns d'ells hem intentat legislar, zero pobresa, zero, ser amigable amb el territori o facilitar amb l'ambient. Tot això ho hem intentat legislar des del nostre Parlament i se'ns ha tombat. Per tant, crec que quan nosaltres presentem aquestes capacitats no hi haurà massa problema que puguem incorporar-nos a les cadires de l'escena internacional. Deixo aquí. Doncs seguim el 2 d'octubre. Ara ho fem amb l'Isabel Helena Martí. Ella és llicenciada en Periodisme per la Universitat Autònoma, té un postgrau de Desenvolupament Directiu de l'IES, presidenta i membre fundadora de Sobirania i Justícia. En concret, en aquesta pantalla en concret, a partir d'aquí, quan tu vulguis. No et sentim, em sembla, Està vinguent, no? Poc. Sí, sí. Ara sí. Endavant. Ara he de tornar a començar. Sé que ho desitjaves, ja que d'això no te n'estiguis. Passa que ara no sé si em veuran gaire, però... Ara. Tampoc. Es queda pitjar aquí, no? És un divertimento, que us teníem... Jordi, aquests minuts no compten, com a intervenció meva. Els descomptem de la pausa cafè dels entrepans, això sí. Els heu de perdonar. Doncs, enhorabona a l'esdeveniment, als organitzadors, demòcrates de Catalunya, i també moltíssimes gràcies per la molt amable invitació de poder participar en aquesta taula rodona. Bé, com comentava el Jordi, doncs jo agafaré el fil directament de la intervenció de la Montse, perquè ha fet alguns comentaris sobre Catalunya i la Unió Europea, i aquest és justament el títol de les 4 notes que jo m'he preparat per aquesta intervenció, que porta per títol Catalunya i la Unió Europea el dia després. Llavors, el primer de tot seria acabar de definir què vol dir el dia després. El Jordi ho ha quantificat el 2 d'octubre. Per mi el dia després no és el 2 d'octubre. Per mi el dia després és el moment zero, i el moment zero és la declaració d'independència, el moment fundacional de l'Estat català. Sabem bastantes coses sobre la declaració d'independència, no de caràcter factual perquè encara no s'ha produït, però sí que hi ha analistes que han explicat algunes coses que ens ajuden a vislumbrar com serà aquest escenari, aquest moment fundacional, aquest moment zero del nou estat català. Hi ha informes del KTN, el Consell Assessor per la Transició Nacional, i això el professor Ferran Requejo ho explica molt bé, ell era un dels ponents, no estan actius des de fa temps però no s'han dissolt. Ells expliquen molt bé que ells preveuen que es produirà aquesta declaració d'independència. En aquest moment s'han de realitzar tota una sèrie de tasques, moltíssimes, entre elles asseure's a negociar els termes de la liquidació de l'estat espanyol. Una altra de les coses que s'haurà de fer també, entre moltes altres tasques, serà asseure'ns a parlar amb els representants de la Unió Europea per definir els mecanismes que faran que Catalunya romangui a la Unió Europea. Catalunya ja és membre de la Unió Europea com a entitat subestatal, és a dir, com a territori que pertany a un estat membre de la Unió Europea. Haurem de trobar, haurem de negociar, haurem d'acordar els mecanismes que ens permetin diferent ja com a membres, com a un estat membre en ple dret i en ple reconeixement dins de la Unió Europea. Sabem més coses sobre la declaració d'independència.
sabem no només que es produiran totes aquestes tasques, sinó que un cop les tinguem solventades o les tinguem molt encarrilades, llavors es produirà un altre moment subsegüent, que és la proclamació d'independència. Entre la declaració d'independència i la proclamació d'independència, aquest període entremig, que pot ser àgil, pot ser ràpid o pot ser més llarg, aquest és el període que s'anomena transició. Fa pocs dies, potser fa un parell de setmanes, ha circulat, s'ha donat a conèixer el contingut de l'esborrany de la llei del referèndum d'autodeterminació. També s'hi refereix a la declaració d'independència, i això ja ho esmentava la Montse en la seva intervenció. Existeix el compromís, enllà de 48 hores després de la proclamació definitiva dels resultats del referèndum, en el cas que els vots afirmatius superin els vots negatius, es procedirà a la declaració d'independència. Per tant, aquest 2 d'octubre, que l'has quantificat, segons tota aquesta informació que disposem, es produirà als voltants, la declaració d'independència de Catalunya es produirà als voltants del 14-15 d'octubre, perquè no ho explica l'esborrany de la llei del referèndum, que encara és esborrany i que si tot va bé està previst que esdevingui llei a finals del mes d'agost. Sabem per la legislació espanyola, que encara és la legislació vigent a Catalunya, que hi ha un període màxim de 14 dies perquè des de la realització del referèndum fins la proclamació no es pot superar, és a dir, hi ha 14 dies com a màxim. Per tant, fem comptes. Si estem els catalans al referèndum el dia d'octubre, tenim 14 dies per fer la proclamació, la proclamació dels resultats. I a partir d'aquí, la llei del referèndum dirà que un màxim de 48 hores. Per tant, Catalunya declararà la independència als voltants del 16-17 d'octubre. Llavors, quina serà a partir d'aquest dia del 16-17 d'octubre la nostra situació en relació a la Unió Europea? Doncs no ho sabem, perquè s'havia de seure'ns a negociar. Sí que sabem una cosa, i és que no podrem aplicar la literalitat de la lletra dels tractats de la Unió Europea. No serà una qüestió jurídica, serà una qüestió política. Per tant, aquest període de transició que us deia, és a dir, des del moment de la declaració fins que puguem proclamar la independència, aquesta negociació girarà al voltant d'acords de tarannà polític. També sabem una altra cosa, i això ho esmentava la Montse, i de retruc també la intervenció de la Cris, perdó, Cristina, de la Cris. Sabem que el projecte de la Unió Europea, i ara és de mal dir perquè realment la Unió Europea està en una cruïlla, està pensant, s'estan utilitzant molts termes de com repensar-se, refundar-se, però és evident que la Unió Europea és un projecte d'èxit. Ho és, des del primer nucli, els primers 6 països, Itàlia, Alemanya, Bèlgica, Holanda, aquests primers 6 països fins avui són 27, hem arribat a ser 28 països. És evident que la vocació del projecte europeu és el de sumar, el d'unir, el d'anar incorporant, el d'anar arribant cada vegada a més territori, a més població, a més PIB, que això també és molt important, per arribar a esdevenir una regió a nivell global d'influència i un actor internacional important. Per tant, això ho sabem. I sabem que per aconseguir des d'aquest nucli inicial de 6 països fins a arribar als 27 actuals, s'ha hagut d'abocar grans tones, grans dosis de pragmatisme, de maleabilitat, de flexibilitat. S'han superat escolls extraordinaris. La unificació d'Alemanya, de la nit al dia, la Unió Europea va trobar la fórmula àgil d'incorporar, crec que eren 16 milions, si no la Cris que em rectifiqui, 17 milions, molts quilòmetres quadrats, pràcticament sense tocar una coma dels tractats. Això és pragmatisme, això és realpolitik, això són acords polítics. I en Catalunya, a partir del dia 17 d'octubre, quan declarem la independència, serà exactament el mateix. Primarà la flexibilitat, primarà la política per sobre d'altres consideracions.
M'agradaria comentar-vos 3 articles molt ràpidament, només unes breus reflexions, però són articles que han adquirit molt protagonisme, sobretot dins de l'argumentari de la por, l'argumentari de la catàstrofe, l'argumentari unionista, que diu que no només el dia 17 d'octubre les 10 plagues bíbliques... He sigut jo? I encara no estem el 17 d'octubre, imagineu-vos. Doncs això que us estava dient. Doncs l'argumentari unionista, l'argumentari que s'està esgrimint des de l'estat espanyol, que diu que nosaltres mai, un cop declarem la independència, mai formarem part de la Unió Europea, perquè ells ho impediran. I ho impediran a través de l'article 49. L'article 49 és un article molt senzill, com pràcticament tots els articles dels tractats de la Unió Europea. Està constituït per 2 paràgrafs on explica bàsicament quines són les condicions perquè hi hagi noves adhesions, és perquè se sol·liciti una nova adhesió. Una de les condicions imprescindibles és que l'estat que vulgui aspirar a formar part de la Unió Europea ha de reconèixer, ha de respectar, ha de sentir-se interpel·lat pels valors fundacionals de la Unió Europea, respecte a la democràcia, la llibertat, respecte a les minories, etc. Un segon, és que segueixi els criteris d'admissibilitat establerts pel Consell Europeu. Són els coneguts com a criteris Copenhagen. I un tercer, i és que un cop s'hagi presentat tota la documentació i s'hagi superat tots els procediments per l'adhesió, es produirà una votació al si del Consell i el nou estat haurà de ser admès per unanimitat per tots i cada un dels estats membres. I aquí és quan surten amb el discurs de la por, amb el discurs de l'amenaça, que no fa més que demostrar l'enorme feblesa, la manca d'arguments de l'estat espanyol, i diuen: nosaltres deliberadament us castigarem per la vostra decisió i mai de la vida permetrem que vosaltres formeu part del club d'estats de la Unió Europea. Això és així, perquè això ho diu la literalitat de l'article 49, necessitem la unanimitat. Però d'aquí la meva reflexió. Jo no sé què penseu vosaltres, però vosaltres creieu que l'estat espanyol realment podrà exercir aquest veto? No sé si anualment la Comissió Europea fa públic un informe que es diu Country Report, que és un informe macroeconòmic sobre tots i cadascun dels estats membres de la Unió Europea. El Country Report del 2015 sobre Espanya va ser especialment demolidor. És cert que l'economia espanyola està mostrant petits brots verds, però no és menys cert que l'economia espanyola en aquests moments és una economia extraordinàriament vulnerable, que té molts desequilibris macroeconòmics. Brussel·les està molt preocupada perquè Espanya és una economia que forma part de l'eurozona i la situació econòmica amb aquests grans desequilibris macroeconòmics posen en perill, posen en risc l'estabilitat de l'eurozona. Alguns que tinc aquí anotats, doncs, Brussel·les amb aquests country reports del 2015, 2016, 2017 alerta sobre el problema terrorífic que té l'estat espanyol amb el dèficit públic i recomana la reducció del deute, la flexibilització del mercat laboral, el sistema financer. S'ha abocat molts diners dels contribuents, però el sistema financer espanyol segueix sent excessivament rígid i molt vulnerable. La Unió Europea demana mesures de liberalització perquè l'economia catalana segueix sent molt rígida, molt poc elàstica. Demana també que es corregeixi, no sé si això és possible, aquest problema sistèmic de corrupció, la manca de productivitat, l'atur. Espanya és un exportador net d'atur a la Unió Europea. Hem arribat al 21%, en aquests moments
segurament per factors d'estacionalitat també està al 18%, però pràcticament un 40% de tots els ciutadans espanyols menors de 25 anys estan condemnats a no trobar feina dins de l'estat espanyol. Problemes seriosos com la fragmentació del mercat interior, la caiguda en inversió, en recerca i desenvolupament, l'exageradíssima tassa d'abandonament escolar prematur, els vergonyants indicadors sobre la percepció de la justícia espanyola i la manca d'independència, i un llarguíssim i desesperançador, etc. Un país amb aquestes... He d'anar acabant? Sí. Just amb la pregunta. Un país amb aquestes condicions, un país que a més és el campió de l'incompliment de les normes derivades de la llei europea, ells que s'omplen la boca dient-nos que sense compliment de la llei no hi ha democràcia, ells són el país europeu incomplidor número 1 que acumula més queixes sobre possibles vulneracions de la llei europea. I sobretot un país que ha superat ja la frontera psicològica del deute públic del 100%. En aquests moments el deute públic espanyol supera el producte interior brut, en concret és el 100,4%. Vosaltres creieu que un estat amb aquestes condicions, amb el seu gran desprestigi internacional, serà capaç d'exercir el veto en el moment que Catalunya declari la independència, el 17 d'octubre, i intenti resistir numentinament la incorporació de Catalunya dins de... no la incorporació, sinó la permanència de Catalunya dins de la Unió Europea? Jo tinc la meva opinió i jo crec que això no serà així. En definitiva, i acabo, Jordi, gràcies per la paciència, en definitiva, pragmatisme i realpolitik és el que domina Europa, la democràcia preval a Europa, a l'acord. La comunitat internacional està extraordinàriament preocupada per la situació d'inestabilitat que pot provocar l'actitud de bloqueig del diàleg amb Catalunya i temen que sigui un focus amb una posició geopolítica molt important. No oblidem que Catalunya és frontera exterior de la Unió Europea i, per tant, la Unió Europea, no en tingueu cap dubte, pressionarà Espanya perquè arribi a un acord en Catalunya en el moment en què declarem la independència i farà que aquest procés de transició sigui àgil i sigui el més ràpid possible. Un cop declarem la independència seran justament els agents internacionals els que ens obriran el camí. Un, els creditors internacionals que voldran que se solucioni el tema a Catalunya per poder recuperar els enormes diners, l'enorme cabal de diners que té que retornar a Espanya, a l'estat espanyol, al regne d'Espanya, amb aquests creditors, que són bàsicament el Banc Central Europeu i els bancs alemanys i francesos. Dos, els propietaris d'empreses europees radicades a Catalunya, interessats a seguir disposant dels canals de lliure comerç amb la Unió Europea. I finalment el Banc Central Europeu, compromès en evitar una potencial crisi bancària que, com comentàvem abans, arrastrés a tota l'eurozona. Aquests seran els principals i decisius agents que garantiran una transició a la independència àgil i reeixida. Com deia el nostre ínclit amic, l'antic ministre d'Afers Exteriors del Regne d'Espanya, José Manuel García Margallo, hi ha una partida i la partida es juga fora. Moltes gràcies. T'has acabat posant mitinera amb el faristol, eh? Sí. T'has posat allà i t'has crescut. M'emociona. No, però de fet li heu de fer cas, perquè has vençut totes les adversitats del so i t'has sortit amb la teva, no? Que és el que estem parlant de l'1 d'octubre, vindria a ser alguna cosa semblant. I tanca aquesta primera part de la trobada d'avui, l'Anna Arquer, que ja tenies por de quedar-te sense temps, ja respectarem els 10 minuts, ja el torn de preguntes el deixem per un altre any i així ens tornem a convidar, no? Ja ens en sortirem. Ella és portaveu de la International Commission of European Citizens, vull dir bé, per als països catalans, formació en direcció d'empreses i postgrau en direcció de màrqueting, directora de continguts i producció de plataformes digitals per a diferents projectes. Tanques.
l'1, 1 i mig, 2 d'octubre, en aquest punt en concret, que jo l'havia situat al 2, però ara l'hem mogut una mica per explicar-nos i per tancar també aquesta primera part. Com vulguis, Anna. Molt bé, doncs gràcies. Primer de tot, evidentment, gràcies a vosaltres, a Demòcrates, per convidar-nos. També volia fer esment i no només agrair-vos, sinó també felicitar-vos, perquè Demòcrates heu estat demostrant en aquests mesos la vostra part responsable en què avui estiguem davant de fer un referèndum d'autodeterminació sobre la independència i per tant trobo que també és un bon moment per a felicitar-vos i agrair-vos també la vostra consistència i la vostra determinació. Gràcies. Està molt bé això de parlar l'última, però l'hora és un sacrifici perquè m'haig de centrar en el que portava pensat, però clar, s'han dit coses tan interessants que ja voldria posar cullerada a totes bandes. Però va, jo penso que primer el que és important quan parlem de l'endemà, quan parlem de fet de qualsevol escenari posterior a un fet, a la vida, és interessant d'analitzar si aquest fet és un fet entès com a normal, excepcional, quin tipus de raresa té aquest fet per a que puguem començar a pensar quin serà l'efecte posterior. Amb el tema de la independència és sempre interessant de parlar d'uns quants números per a fer veure i constatar constantment que la independència o les independències no són excepcionals. I per això mateix és interessant recordar que des del 1977 un quart dels estats del món, de 193, 43 són de nova formació, que des de l'any 90 són 33, 1990, i que de fet al Consell d'Europa el 52% dels estats des del 1900 25 de 48 també són nous estats. Entenem, per tant, un punt de sortida en què aquesta manca d'excepcionalitat vista des d'una visió global, evidentment per nosaltres és molt excepcional, com ho era per cada un dels casos que s'ha explicat, però des d'una visió global aquest fet que no sigui excepcional ja ens pot començar a fer pensar que els endemàs de tots aquests nous estats tampoc han set d'una excepcionalitat negativa que hagi fet que aquests estats hagin decidit reunificar-se, perquè cap d'ells ha tornat. Per tant, encara que hi haurà els seus ins and outs més o menys peculiars en cadascuna de les proclamacions d'independència, entenem que des d'un punt de vista pragmàtic internacional no és un fet que espanti a ningú ni ningú es pensi que aquests catalans estan fent alguna cosa alienígena, sinó que estan bastant acostumats i per això mateix parlem del pragmatisme tècnic dels tractats i de la comunitat internacional. Quan analitzem les independències, moltes vegades és allò que fem, que analitzem l'aspecte de com hi han arribat amb una DUI o amb un referèndum d'autodeterminació, com hi han arribat amb un escenari bèl·lic o sense bel·ligerància. Potser l'anàlisi popular que queda més en l'aire és el de la geopolítica i entenem que és molt diferent el cas de Sèrbia a partir de la Segona Guerra Mundial i tot el que els hi va passar, com diferent és amb una Alemanya que es va acabar amb la reunificació amb un tractat dels 4 i 2, on ja podem imaginar que no només hi havia les dues parts alemanes, sinó que hi havia la implicació dels Estats Units, de Rússia, França i el Regne Unit, o l'escenari a principis del segle XX de Noruega, on amb la independència de Suècia també hi va tenir, per a evitar el conflicte, que semblava que podia haver un conflicte militar, va ser important el fet que el Regne Unit estigués de la banda noruega perquè precisament el que volia era parar la influència germànica amb els ports del nord. En el cas català el que ens trobem és que els catalans no estem lligats ni directament ni indirectament per les potències mundials, els seus interessos del segle XX i de les guerres mundials,
Dic directament perquè no és que exactament els Estats Units o Rússia vulguin, però per qüestions d'interessos particulars, la independència de Catalunya, ni la vulguin per fastiguejar a un altre poder mundial, com podia passar aquests jocs de sota baix en el segle XX, sinó que ens trobem en una situació en què segurament a molts espectadors internacionals els ha pogut sorprendre perquè diuen, o s'han pogut inclús trucar entre ells i diuen, però escolta, tu tens alguna cosa a veure amb això? O quin tercer actor està promocionant? Ah, no, és que de sobte els catalans a partir del 2009, a partir de les consultes populars, no només les manifestacions que van venir posteriors, sinó les consultes populars, vam decidir virar la nostra visió, ja no mirar a Madrid queixant-nos pel dret a decidir, de les infraestructures, etc., sinó dir, no, oi que el nostre Parlament, els nostres polítics tenen clar que som una nació, que som sobirans, doncs mirem cap a dins, mirem a nosaltres mateixos, perquè resulta que les nacions tenen el dret a l'autodeterminació i que les nacions són sobiranes, només s'ho han de creure i exercir-ho. I aquest canvi, aquest punt d'inflexió essencial pel procés català, que van ser les consultes, que va ser responsabilitzar els nostres polítics perquè deixessin de queixar-se ja, sinó d'utilitzar el que tenim aquí i sobretot el que som per activar l'autodeterminació de Catalunya, creem un espai, diguéssim, un exemple nou d'independències. Evidentment, el cas català, a part de la realitat econòmica, les nostres exportacions no tenen problemes, home, sempre volem més, però estan, com tots sabem, molt bé, les inversions que tenim, molt bé, però amb els aspectes que ara, per exemple, comentava la Isabel, home, som ciutadans europeus, som 7 milions i mig de ciutadans europeus, i que a més aportem de manera neta a la Unió Europea. Però és que, a part de que siguem ciutadans europeus, la Unió Europea, en certa manera, i més en l'actualitat, ho té bastant difícil, i això no ho podem menystenir, el fet que sembli que els catalans, pel fet d'exercir els drets humans i per fet d'exercir la democràcia, puguin ser castigats sent expulsats de la Unió Europea. Això, evidentment, aniria a la línia de flotació directa del que són els valors europeus. Però, tornant una mica a l'endemà del que comentàvem, el que ens trobem llavors és que, tot i els diferents escenaris geopolítics que tenim amb les independències, que ja hem vist que són normals i que no són coses excepcionals ni que espantin a ningú, trobem que ningú vol tornar, ningú es torna a reunificar amb allò que s'han separat, i, a banda, ens trobem en què tampoc cap de les independències creen escenaris de tragèdies humanes, en el sentit que no tenim que una Lituània de sobte va viure una deserció en el sistema educatiu perquè es quedaven sense professors, no ens vam trobar que una Txecoslovàquia de sobte tinguessin mancança de vacunes durant un gran període de temps, per tant els avis tinguessin més gran mortalitat, escenaris que són importants aquí a especificar que no succeeixen precisament perquè l'estat espanyol ens pot arribar a dir que podrien arribar a passar coses amb les vacunes o amb quedar-nos sense professors. Aquestes situacions inverosímils no succeeixen. Evidentment que cadascú té els seus nivells de dificultat, però no aquestes tragèdies que se'ns intenta dir als catalans, perquè hi ha un coixí. Tenim aquesta part positiva d'algunes en què jo considero negatives, d'aquesta globalització mundial i d'aquesta pàtria única dels diners que avui es vol conformar en el món, que és precisament que els interessos corporatius que moltes vegades amb aquests tribunals d'arbitratge privats que hi ha pel món manen més que alguns estats, hi ha una qüestió pragmàtica de no deixar esfonsar
cap regió, i menys una com la catalana, que funcioni tan bé. Ho hem vist en el cas de Grècia o en el cas de la separació amb la Unió Europea, les dificultats que tenen els anglesos per acabar de voler marxar o no. Per tant, hi ha una qüestió pragmàtica, pràctica, global, mundial, que no permet, hi ha una reticència a no permetre que les regions caiguin. En quant a l'endemà, aquest que serà el 14, el 15, el 17 d'octubre, hem de tenir present que Catalunya ja funciona amb milers de convenis amb països, entitats públiques, privades, arreu del món. Que el reconeixement no és una frase asèptica, freda, distanciada, que esperem d'algú, sinó que el reconeixement de fet serà a mesura que anem treballant, a mesura que anem fent, partint ja de la base que Catalunya, moltes vegades allò que s'explica que per entrar a la Unió Europea t'has de posar la cua, entenguem que Catalunya a la cua no s'hauria de posar gens, perquè evidentment no som un estat com Turquia o altres estats que abans d'entrar, si estan a la cua, no és perquè hi hagi molta cua, que és allò com quan vas al supermercat, que t'has d'esperar a la cua, no és que estiguin a la cua, és que estan en un període d'adaptació per a complir amb els protocols i regulacions que es demanen des de la Unió Europea. Evidentment, Catalunya, sent ja part, aquests 7 milions i mig de catalans que ja són part de la Unió Europea, i que Catalunya, amb tots aquests milers de convenis que ja té en pràctica dins d'aquest món globalitzat, és una cua, diguéssim, tècnica per allò de fer els papers amb el segell d'Estat català, República Catalana, en lloc de l'espanyol. És més aviat tècnic. Evidentment, això d'una manera tan clara potser no es diu fins que no haguem fet el fet, cosa que també és molt pràctica i és molt pragmàtica i molt normal, perquè el que no podem esperar és que els altres reconeguin quelcom que nosaltres encara no hem fet el pas i hem demostrat que nosaltres mateixos ens creiem que farem. Per tant, no hi ha suspicàcies, no hi ha negativitats en entendre que encara la comunitat internacional no opini de manera oberta, perquè primer s'ha de fer el fet. El reconeixement, de fet, amb la quantitat de mitjans de comunicació que el mateix dia del referèndum ja parlen de la independència de Catalunya quan guanyem el referèndum, quan guanyarem, ja és un reconeixement de facto que anirà succeint. I és important en aquest aspecte, per exemple, recordar la frase que va dir l'ambaixador dels Estats Units al Regne Unit, no fa gaire, fa uns anys, quan diu que si Catalunya s'independitza, naturalment trobarem la manera de treballar-hi. Naturalment. Per molt que l'estat espanyol digui que això no és així, quan en les converses privades o algunes declaracions públiques com l'ambaixador dels Estats Units al Regne Unit diuen que és natural que sigui així, doncs penso que ens donem molt més crèdit que el que pugui dir l'estat espanyol. Doncs justament anava a acabar amb una frase del Max Aub, aquest valencià alemany, que deia que la llibertat no és que faci els homes feliços, sinó que la llibertat els fa homes. Per tant, endavant i a guanyar. Abans no acabem, m'han demanat un exercici que volen que feu, un minut, que són 60 segons, no més, ara hem saltat, hem anat el dia 2, el dia 14-16 que ara comentàvem, però queden 80 dies per arribar a l'1 d'octubre. Algun missatge que vosaltres volguéssiu donar, no sé si el Keep Calm en Carry On, que es va fer famós en el seu moment, per arribar aquí, perquè hem vist aquests casos de pressions que hi havia hagut en el cas que ens explicava l'Anna d'Eslovènia, i de diferents situacions de pressing, en un altre sentit de pressing en aquest cas. Quin missatge podríem donar a la gent que vulgui que es voti l'1 d'octubre, que vol votar i que vol votar sí o no, o que sigui que vulguin votar? Què creieu en aquest temps que ens queden, aquests 2 mesos i poc que queden?
Confiança. Què els hi diríeu? Confiança amb nosaltres mateixos. Tenim bona peça al taler. Portem molt de temps lluitant per això. Ens queda molt poquet i l'únic que hem de fer és seguir fent-ho bé com ho hem fet fins ara i confiar amb els líders polítics i confiar en nosaltres també. Sí, més enllà d'aquesta confiança també fer evident el ridícul que són algunes de les amenaces de l'estat espanyol i òbviament posar per part nostra el màxim possible la posició de l'estat espanyol real, la que té en capacitat de veto, un país endeutat amb el Banc Central, un país que segurament haurà d'acatar d'alguna manera aquesta real polític i per tant que tinguem una mica menys de por de les conseqüències del que pugui fer l'estat espanyol envers nosaltres abans i després. Cristina? I ja en tens un altre, si no. Jo crec que em sentiu, no? Sentiu bé? Sí. Que encara que s'ha dit que la reivindicació a cultura i tal, nosaltres el mateix dia 9 de novembre no vam saber que caigueria el mur. Jo recordo sempre amb el meu pare els dies abans que ell va dir, hòstia, igual vosaltres, la nova generació, teniu la sort que a un dia sou lliures, perquè nosaltres ja no veurem l'altra banda del mur, 2 dies abans. I quan jo vaig anar el 9 de novembre a venir a casa, em vaig trobar amb el meu germà i va dir Cristina, s'ha caigut el mur. I la meva reacció, des de la profunditat del meu ser, va ser això és impossible. Doncs, oi sí que ha estat possible? Doncs això. Molt bé. Jo crec que en aquests 2 mesos és el moment en què demostrem que no només sabem que som nació, sinó que sabem actuar com a nació. I en aquest respecte, tot el que pugui dir l'estat espanyol, deixar-ho de banda, que no ens entri i que, sobretot amb les paraules que creen realitats, la semàntica és molt important, abandonar si ens deixen, el demanar, i com diu el tractat, l'acte final de Helsinki, de l'acte de la conferència de cooperació que van fer el 75, tenir present que ja es deia que també recordem la importància de la eliminació de qualsevol forma de violació del dret a l'autodeterminació. Això està en les resolucions internacionals, per tant, confiança màxim en sabent els drets que ens emparen internacionalment. Anna. Say it loud. I would say just 2 things. One, I think actually yes, confidence, but also patience. And the second one would be to reach out and explain to the international community much more than actually is happening about what it is all about. I think there's still little understanding of what the process is about outside of Catalonia. Yeah. Perfecte. Doncs gràcies a tots vosaltres per confiança i paciència. Una altra confiança i paciència. Fem una pausa de 10 minuts, em sembla que m'han dit, i després ve la taula política amb en Xavi Xergo, director del Conegut. Fins ara. Molt bé.